Quan generem llum, els fotons que s'emeten, és a dir, les partícules de llum, són normalment independents entre elles. Això vol dir que, si actuem sobre un dels fotons, l'altre triga un cert temps en adonar-se'n. Ara bé, hi ha una tècnica que es diu d'entrellaçament quàntic. Amb aquesta, els fotons que s'hi emeten estan íntimament relacionats entre ells, de forma que quan actuem sobre un dels fotons, l'altre se n'assabenta instantàniament. Una de les aplicacions d'aquest fenomen és amb l'holografia. Per fer un holograma necessitem llum làser. El feix de llum làser el dividim en dos feixos iguals, però tradicionalment independents. Un dels feixos passa per l'objecte que volem holografiar, l'altre segueix un altre camí. Després els tornem a ajuntar i fent-los incidir sobre la placa hologràfica obtenim una imatge 3D de l'objecte. Ara bé, si aquests dos feixos, en lloc de ser independents, fem que estiguin entrellaçats quànticament, l'holograma que obtenim és de moltíssima més qualitat. Això ens permet enregistrar proteïnes, cadenes d'ADN, etc. amb molta més precisió.